Fa dos anys que estic a l'atur. Una puta merda. Demà se m'acaba i començo a cobrar la prestació aquesta dels 400 euros. Estic fins als collons. Sort tinc dels col·legues que sempre estan aquí al costat. Però la veritat, ara no tindré ni per convidar-los amb unes birres. Sabeu què? Si no hi ha feina, doncs me la invento. Muntaré el meu negoci. La veritat és que tinc un parell de bones idees i un producte. Necessitaré peles, està clar, però sóc espavilat i les podré treure d'on faci falta. Que tindré menys temps, està clar, no podré veure tant els amics, però després tindré temps i calés per convidar-los amb una bona mariscada. El negoci és ja una empresa. Tinc molta feina. Cusen a impostos. Quan montes un negoci te n'adones realment de qui és el teu amic. Alguns no entenen que tinguis altres prioritats o que no tinguis tant de temps. Ai, a ells, menys persones a la mariscada. He començat a vendre a l'estranger. I he hagut de contratar més personal. No els hi puc pagar gaire, això està clar, però... no sé, per almenys cobren, no? I respecte als impostos, doncs sempre trobo la manera d'evadir una mica i no pagar tant. Els currants sempre es queixen del sou. Costa que s'impliquin. Crec que acomiadaré el més gandul i així els altres n'aprendran. Em sap greu, però és que he de prioritzar, és la meva empresa. Els col·legues ja no em truquen tant. No sé si és perquè no els veiem tant o perquè estan gelosos de que la cosa em vagi tan bé. Ara veig que la competència fa el que vol. La competència fa trampes per robar-me el mercat. No els importa res. Sabeu què? Jo crec que la millor defensa és un bon atac. No ho sé. Crec que en aquesta vida ho he aconseguit tot. Tot el que volia. Els amics de la colla està clar que ja no hi són. Però cadascú haurà anat pel seu camí, camins diferents. És increïble, no?, que han arribat a canviar. Increïble.